Bona nit. Avui obrirem el Cardedeu informatiu fent una repassada a l'actualitat política. I és que el darrer ple va aprovar, per majoria absoluta, un préstec per inversions al complex esportiu municipal. També parlarem del Festival de Circ i Cinema a la Serreta, que va començar aquest dimarts i oferirà diferents actuacions al llarg de tots els dimarts i dimecres de juliol. I a l'espai de l'entrevista tindrem amb nosaltres a Mariluz Romero i Nora Fernández, presidenta i secretària de l'associació Gourmet Cardedeu. Ells ens explicaran tot el que cal saber sobre les rutapes que comença demà. De tot això i molt més, el Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. El ple municipal del mes de juny ha aprovat per majoria absoluta la sol·licitud d'un crèdit extraordinari de més d'un milió d'euros. El motiu, la reparació d'uns vasos de les piscines municipals dins del complex esportiu. Les actuacions tindran lloc entre el maig i l'agost de l'any vinent. Cardedeu aprova un préstec per a inversions del complex esportiu municipal. Es tracta d'un crèdit extraordinari de més d'un milió d'euros. Aquests diners es destinaran principalment a la reparació dels vasos de les piscines i ja de pas s'aprofitarà per adequar el recinte. Entre altres accions es crearà un espai de bar, tres pistes de pàdel i s'ampliaran les sales. Tenim un milió, que no dic que no ens el tinguem que gastar, però entenc que deu haver algun responsable que aquella obra estigui mal feta en el seu dia. On ens trobem, en quina situació ens trobem. I potser si ho haguéssim fet des del primer dia no ens estaríem ara gastant els diners que ens gastarem, però penso, com he dit, que és necessari. No estem en contra que el municipi presti serveis dels quals li són propis. És necessari, però sempre que aquests serveis no puguin implicar riscos en l'equilibri econòmic-financer de la pròpia corporació. Això ens agraeix la situació perquè en general més endeutament. I, per tant, no sabem en aquests moments si haguessin tret novament una concessió de serveis a la gestió privada, que això ho hagués assumit l'inversor, si ens sortia més a compte o no ens sortia més a compte. Intranquils estem en l'Ajuntament de Cardedeu pel fet de tenir un endeutament del 59%. El punt va quedar aprovat per majoria absoluta amb els vots en contra de Convergència, el PSC i el Partit Popular. Per altra banda, també es va donar llum verda a la pròrroga del contracte del servei de neteja dels edificis municipals amb la societat Clece. I va ser durant el torn de precs i preguntes quan va sorgir de nou la qüestió del casino popular ocupat. La proposta en què les activitats dels ocupants havien de conviure amb les del viver de Belllloc ha quedat aturada. Per altra banda, considerem, ja ho he dit, que és molt positiu el projecte dels vivers de Belllloc i el que nosaltres hem posat sobre la taula en tot moment, amb els cops que hem parlat amb els companys i companyes d'Esquerra Republicana, és que creiem que aquests dos projectes han de ser compatibles. Nosaltres el que no entenem és que s'estigui confrontant un projecte contra l'altre. Nosaltres creiem que el que hem de fer en tot cas és fer possibles els dos projectes i que Cardedeu no hagi d'escollir entre un o l'altre. Creuen que la possibilitat de trobar solucions encara hi és. Ara bé, en cap cas si un projecte va en detriment de l'altre. Diumenge va ser el Dia Internacional en contra de les bosses de plàstic i és que cada català consumeix de mitja 156 bosses l'any. Es triga només 5 minuts en fer-ne una, però més de 500 anys en fer-la desaparèixer. Per aquest motiu, botigues com Rosa Ple intenten conscienciar la gent del poble sobre com fer-ne un bon ús. Cabassos per omplir de productes principalment ecològics. Bosses compostables o de roba i fins i tot fundes reutilitzables per embolicar els entrepans. La botiga Rosa Ple d'Alimentació Conscient fa una aposta clara en contra d'un món plastificat. La majoria de gent aquí ja ve bastant conscienciada amb el carro o amb la seva pròpia bossa de casa. I en cas que vinguin de pas i no portin res, se'ls dona una bossa per endur-se'n, que són bosses compostables fetes de fècula de patata. I aquestes bosses cobren a 5 cèntims la bossa, que és un preu simbòlic, per dir que això té un cost. No hi ha canvi possible si abans no hi ha consciència. I tot i que des de principi d'any les bosses de plàstic són de pagament, encara falta molta sensibilització. Perquè el plàstic és una font que un dia s'acabarà, que ve el petroli,
que no es renovable y que, bueno, que tenemos muchas otras maneras molt millors y molt més sostenibles de fer-ho. Y es una manera de dir a la gent, eps, fora plàstic, menos plàstic, intentem reduir residus. Des del Departament de Desenvolupament Econòmic Local estan treballant per un poble més sostenible i això inclourà una campanya contra les bosses de plàstic. Estiu, vacances i temperatures altes. Alguns es decanten per la platja, altres per la muntanya o bé per un punt entremig. És el cas de la Casa Rural Can Canals, de Llinars del Vallès, que només amb un any de vida ja té l'ocupació d'estiu gairebé garantida. Can Canal era la il·lusió de la Júlia i la Goretti. Era el seu projecte d'emprenedoria des de feia anys. Ara és una realitat i amb només un any de vida té l'ocupació durant l'estiu pràcticament garantida. Treballar molt l'equilibri aquest entre confortabilitat, elegància, benestar, que la gent estigui contenta, ben tractada, familiar, però familiar sempre amb un toque de professionalitat. Un altre factor que crida l'atenció a la clientela és el fet que permeten l'entrada d'animals. La localització també hi té a veure, entre el Montseny, el Montnegre, el Corredor i la platja. Estem en un punt molt estratègic. La platja la tenim molt a la vora, Girona i la Costa Brava està a prop, però a Barcelona tenim dos reclams que s'ha de reordenar el turisme. Però és que el Vallès Oriental és tot un món per descobrir i fer una diversitat de coses immensa. Per tant, si sobra gent a Barcelona, que vagin venint. A dia d'avui, el mes de juliol, el tenen més ple que el d'agost. Ara bé, en hostaleria ja se sap, l'ocupació pot canviar en menys de 24 hores. I ara parlarem d'alguns consells de cara a l'estiu, ja que la pujada de temperatures pot afectar la nostra salut. Un dels principals riscos, els cops de calor. Per aquest motiu, el CAP de Cardedeu informa els seus usuaris sobre com evitar-los. Escoltem alguns consells. Arriba l'estiu, pugen les temperatures i això pot afectar la salut. El principal risc és el cop de calor, que es presenta amb símptomes com el mareig, la confusió i el mal de cap. Per tal d'evitar-ho, es procura que els pacients dels centres d'atenció primària coneguin totes les mesures de prevenció. Hidratar-se adequadament, bevent aigua i líquids, evitar l'alcohol, perquè l'alcohol encara deshidrata una miqueta més, vigilar la clínica o els símptomes o que puguin donar a semblar deshidratació, no? Beure encara que no es tingui set, perquè a vegades les persones no tenen la sensació de set, begudes que no siguin massa fredes. Les persones més susceptibles són els nadons, els majors de 75 anys o els que pateixen patologies complexes. Les persones amb més risc que estan a casa o viuen soles o no es poden desplaçar, aquestes persones durant tot l'any es tenen en un programa d'atenció domiciliària i en aquesta època es van a visitar, veure que estan bé, que s'hidraten bé, que tenen una miqueta aquestes mesures que són molt bàsiques però que sempre va bé recordar. La calor, a més, és acumulativa. Per tant, el risc s'elevarà quan es vagin sumant els dies. La Llar d'Infants Tavi ja porta 25 anys oferint servei als nens i nenes de Cardedeu. El passat dissabte van poder celebrar aquest aniversari envoltat de familiars i amics que no es van voler perdre la cita. Els més menuts van ser els encarregats d'animar la festa amb les seves actuacions. Aquest any s'ha celebrat el 25è festival de la Llar d'Infants Tavi i alhora els seus 25 anys. Els nens, vestits de diferents temàtiques, han ballat cançons de tot tipus. L'acte va tenir lloc al pati de la Llar d'Infants, on els alumnes s'hi van trobar envoltats de pares, mares, germans i altres familiars. Cada any és especial, per les ganes per part dels nens, els pares i les mares i també de les mestres. Aquest festival és per tots ells una celebració molt important, ja que porta molta feina i il·lusió al darrere. L'equip de mestres d'aquesta llar d'infants també ha celebrat 25 anys juntes, ja que hi estan totes des del començament, i per elles la llar és una segona família. Una part molt emotiva va ser el final, quan es va fer una sèrie de dedicacions i agraïments entre l'equip de treballadores. El festival també serveix per acomiadar tots aquests nens que l'any vinent emprendran el camí cap a l'escola. L'acte va acabar amb un esmorzar per tots els assistents.
Tal com us dèiem al principi de l'informatiu, tenim amb nosaltres a la Nora Fernández, secretària de l'Associació Gourmet, i amb la Marilu Romero, presidenta. Bona nit a les dues. Bona nit. Doncs bé, Gourmet, dieu que els restaurants Gourmet són... Bueno, Gourmet, dieu que els restaurants i bars que participen ho són, però quines característiques tenen per ser-ho? En principi, som una colla de gent que ens hem compromès a treballar amb productes recuperats d'aquí de prop, de la comarca, gent que volem fer cuina ben feta, amb productes de proximitat, torno a repetir, gent que ens volem comprometre a treballar també amb varietats recuperades del Vallès, llegums, verdures... I som gent que volem, a part de fer una cuina ben feta, volem servir-ho bé, donar un bon servei, fer les coses ben fetes amb l'ajuda dels productors de proximitat. D'acord, però abans estàveu a Hostaleria Cardedeu i us vau separar. Què va afectar a fer una altra associació? Era... La diferència de filosofia. Nosaltres tenim una altra filosofia. És el que t'he explicat abans. Però nosaltres volem posar més l'accent en la restauració. El que volem és que Cardedeu se destaque per una cocina de qualitat. Entonces queremos empezar a trabajar con productos de proximidad, con productos ecológicos, tratar de que tengan la menor manipulación posible para no variar el sabor de los productos, recuperar algunos productos típicos de Cardedeu y elaborarlos en platos que empiecen a marcar un sello de identidad en Cardedeu. Entonces por eso un poco nosotros hablamos de la comida bien hecha y bien servida. Y para esto... necesitamos trabajar más que nada con los restauradores, con los restaurantes. Y entonces fue un poquito también por ahí que van las diferencias, ¿no? Y a dins de l'associació teniu amics gourmets i col·laboradors gourmets. Quina és la diferència que hi ha d'un respecte a l'altre? L'amic gourmet és la gent del carrer que es vol fer amic nostre per rebre una sèrie d'avantatges. És un carnet que hem fet per fidelitzar el client i rebrà una sèrie d'avantatges als nostres locals i a locals de botigues del poble que s'han fet, que són els socis col·laboradors. Són botigues de diferents àmbits, de restauració, de roba, sabateries, llibreries, i que els amics gourmets poden gaudir d'avantatges en aquestes botigues. I si algú es vol fer amic gourmet, què és el que hauria de fer? Entrant a la pàgina web, que és gourmetcardedeu.cat, allà hi ha un apartat i és omplir les dades. I solo hay que pagar una única vez 2,50 €, que es lo que sale la tarjeta de plástico tipo Visa, y luego es totalmente gratis, ya no hay que pagar nada más. Val, i després, ja hem introduït la vostra associació, ja anem a parlar de la Ruta Pas. Què és la Ruta Pas? La Ruta Pas és una ruta que hem fet 9 locals en total. Tots tenim una etapa principal i després hem fet molt hincapié en una etapa quilòmetre zero. Són els productes de diferents productors locals. I ara anem a parlar de preus. Els preus són tancats o cada establiment té els seus preus? No, són tancats. És una tapa i una copa de vi català, són 3,50 €. Després tens l'opció de fer un pack sencer, que poden menjar dues persones tranquil·lament, són 5 tapes, 2 copes de vi, 15 €. I tens l'opció d'una tapa sola, si no vols beure. I llavors també teniu un concurs. Explica'm-nos una mica de què va aquest concurs i quins són els premis que podem aconseguir.
Es un... Nora. El concurso es a los selfies. Nosotros no hacemos premio al que hace toda la ruta, porque en realidad no es un concurso de andar de un lugar para el otro. Es una ruta gastronómica y entonces, bueno, por eso estamos durante 3 semanas, para que la gente pueda ir a los 9 los restaurantes tranquilos y hacer una buena degustación gastronómica de nuestros productos. Entonces el premio, como no es el que hace la ruta, es a los selfies más votados. Entonces la gente se hace los selfies en el local y los selfies que tienen más me gustas son los tres primeros serán los tres premiados. El primer premio es una estadía en el hotel Barcelona Golf Resort y con desayuno incluido. El segundo premio es una hora de masajes y rage en Terra, que es una casa de bienestar corporal de aquí de Cardedeu. Y el tercer premio es un dinar o un supa en cualquiera de los 9 restaurantes que formamos, que participamos en la ruta. I llavors, penseu que aquesta ruta tindrà bastant èxit amb la gent? S'animarà a participar al concurs i a participar a la ruta? Estem convençudes de que sí. Jo crec que la gent a Cardedeu té ganes de que es facin coses i la gent es mou. Quan els hi dones per triar, la gent es mou. I teniu altres activitats pensades de cara a aquest any o pròxims anys? Sí. Sí, hemos hecho hace poco una ruta internacional que era viajar por el mundo sin salir de Cardedeu, y entonces cada establecimiento eligió un país y lo decoró, hizo comidas típicas de ese país. Ahora hacemos la ruta, luego vamos a hacer algún otro menú temático y tenemos ganas luego de volver a usar los productos de temporada de la Tardó y volver a hacer algo usando otra vez estos productos para revalorizar la gastronomía de la Tardó, ¿no? Val, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i esperem que tingui molt èxit la ruta PAS. Moltes gràcies. I ara parlem d'esports, però ens centrem en les bicicletes. I és que la botiga Cicle Ruaix, coneguda també per la venda de petards, ha fet 60 anys. Per agrair als seus clients tants anys de fidelitat, va sortejar una bicicleta i a l'acte va ser present un convidat molt especial. En motiu de l'aniversari dels 60 anys del negoci familiar Cicle Ruaix, el pilot d'automobilisme Pedro Martínez de la Rosa, nascut a Cardedeu, va ser la mà innocent en el sorteig d'una bicicleta. L'expilot de Fórmula 1 és un dels clients habituals de la botiga des que era petit. Per ell, la bicicleta és un hobby al que, lamentablement, no hi pot dedicar gaire temps. És el meu hobby i després dels cotxes és la meva passió. Aleshores, a la que puc, surto amb bici, m'agrada molt sortir amb bici a carretera, que passa que li dedico poc temps a l'entrenament en bici. M'agradaria fer més hores. Jordi Ruaix és l'actual propietari de la botiga, la segona generació al càrrec del negoci que un dia el seu avi va iniciar. Però quin és el secret per mantenir la botiga al llarg de més de mig segle? És buscar la il·lusió amb els clients, el feeling. Buscar una connexió i intentar assessorar el millor possible. El meu avi ho va iniciar, el meu pare ho va continuar i jo ja estic intentant fer la tercera generació. El guanyador de la bicicleta va ser un veí de Cardedeu. Com ell, tots els assistents van poder fotografiar-se amb l'expilot i compartir la passió per la bicicleta. El Parc de la Serreta torna a ser un any més l'escenari del cicle de circ i cinema a la fresca. El dimarts va ser el tret de sortida amb l'actuació de Serena Bione i el seu espectacle Iter. Televisió de Cardedeu va voler parlar amb la protagonista per conèixer una mica millor com funciona un espectacle d'aquest tipus. Ella és la Serena Bione, una artista de circ italiana que es va instal·lar a Catalunya per amor. Amb el temps, ha anat variant de modalitats, des de les cordes, cintes i quadres aeris, fins a una combinació de dansa amb el muntatge d'aquesta estructura. El que m'agrada més és la perxa xinesa. M'he inventat l'estructura autoportant de perxa xinesa. L'espectacle va néixer després d'una llarga investigació. Vam estar com un any d'investigació amb l'estructura i amb la música, perquè el bo de l'espectacle és que tot va acompanyada d'una música original de Lluís i sense aquella no té el mateix volum tot. Constantment van innovant la música i els moviments. L'artista afirma que és un espectacle viu i això és el que fa que arribi al cor al públic. Però el bo és mantenir l'escena, sigui davant d'una persona, sigui davant de mil. Òbviament, l'energia que t'arriba d'un públic de 1.000 persones que està amb tu és indescriptible. I la inspiració, bàsicament, eren els seus moviments
i buscar sempre un fil conductor, que hi ha una melodia que és bàsicament el fil conductor de tot l'espectacle. L'espectacle es va estrenar l'agost de 2014 a França i des d'aleshores han actuat a Itàlia, Alemanya, França i Espanya. El cap de l'executiu ha lliurat aquest vespre els Premis Nacional d'Artesania i els diplomes de mestre artesà corresponents de l'any 2016. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha assegurat durant l'acte que la Catalunya dels artesans té un present carregat de força, creativitat i molt de futur. Tot i les dificultats que ha patit i encara pateix el sector, el cap de l'executiu ha llançat un missatge d'opticisme als assistents. En el decurs de l'acte que ha tingut lloc al Palau de la Generalitat, el cap de govern ha subratllat que Catalunya sempre ha estat un país molt vinculat a l'ofici i al mestratge i ha apuntat que s'ha de continuar posant el sector. En aquest sentit, el president ha anunciat mesures com la creació d'un nou format del carnet artesà, la creació de la web a la comercialització de productes artesans o una major vinculació amb les escoles de FP. Actualment, Catalunya... Sant Pere de Vilamajor s'ha convertit aquest cap de setmana en el que ja havia estat anys enrere, Vilamagore, una festa medieval que ja porta 23 edicions i que repassa part de la història d'aquest poble a través d'actuacions teatralitzades. Confidències d'una reina és el títol de la novel·la de Teresa Sagrera que un cop teatralitzada omple els espais del Vilamagore medieval. Ens vam proposar que féssim l'adaptació a teatre i vam fer l'adaptació de nova escena per ser teatralitzades. I aquest serà ja el tercer any que fem la representació de la novel·la. L'obra està dividida en dues parts representades en diferents moments de la tarda. La primera, l'arribada dels Reis al poble, que es representa davant de la baixada de l'església de Sant Pere. Seguidament, a la primera part de la representació, el públic es mobilitza fins al camp, on hi haurà les justes de cavalls davant dels Reis. Durant la tarda, a diferents espais del recinte hi havia estants i parades medievals i diferents petites actuacions, comptant amb el teatre infantil i la coral. Finalment, abans de tornar a la normalitat al poble, hi ha la segona part de la novel·la a l'escenari on els Reis ja són a palau. Un dels punts més intensos és l'actuació de la Ramona, que és la mare de la Loreto, que és un dels personatges que doncs, representa el poble d'alguna manera, el poble de Vilamajor, al segle XII, i té un moment doncs, que ella entra a venjar-se del batlle, doncs, el Pere Roig, i és com una escena molt intensa, i després ella explica a la seva filla doncs, per què s'ha volgut venjar. Doncs que això duri i que sigui amè per la gent que vingui i que cada vegada doncs, la gent que ha repetit doncs, vegi alguna diferència i que la gent i que ho transmeti doncs, a l'altra gent. No? I això, animar a que la gent s'apunti, que la gent doncs, vulgui col·laborar, perquè realment la gent que col·labora s'ho passa molt bé, ens divertim molt. La intenció de futur del Vilamagore medieval és créixer amb voluntaris i oferir ben aviat una continuació de la història. Aquest any el Festival Rebrot es va celebrar a la nostra vila el passat cap de setmana. Hi han participat grups com Còdul, Cop, Auxili o Every Night, entre altres. Alguns concerts, però, es van veure interromputs per problemes tècnics. A la vegada també es va celebrar la trobada de joves que s'agrupaven al mateix descampat, però en zones separades. Després que l'any passat no se celebrés el Rebrot per problemes tècnics, des de divendres fins a diumenge es va celebrar a Cardedeu. El Rebrot es defineix com a punt de trobada de joventut independentista d'arreu dels Països Catalans i vol ser un espai de lluita i intercanvi d'idees i experiències. No és la primera vegada, ja vaig participar a les anteriors edicions i aquest any doncs, repeteixo. La cita festivalera torna amb una programació combativa. Còdul li van presentar les cançons del seu últim disc, Sense mirar enrere, mentre que Cop hi van interpretar les cançons del Radical. Altres grups també, com els valencers Auxili o els Every Night del Maresme. Si es fes a Cardedeu, sí, però anar a un Rebrot fora de Cardedeu no crec.
per descansar d'aquest infern. A banda de música, també es van organitzar tallers, xerrades i tornejos esportius. Aquest cap de setmana es celebra la segona edició del Cardamots, el Festival de la Paraula de Cardedeu. Durant tres dies, els carrers s'ompliran de contes, poesia i música. El Cardamots començarà divendres a les 8 del vespre al Pla de la Calma, on a més de les indispensables narracions hi haurà l'actuació musical en directe de José Luis Insúa i Mosquito No Da Bistec. Dissabte a la mateixa hora les activitats es concentraran al museu, d'on cal destacar l'actuació d'Itziar Recalde, coneguda narradora oral del País Basc. La nit de dissabte oferirà també un tast de productes locals i actuacions diverses amb micro obert. Diumenge, dia 10, les activitats es repartiran al llarg de tot el dia, incloent un dinar popular a la plaça Flors de Maig. Per la tarda arribarà el torn dels més menuts, que podran gaudir de contes i berenar a la plaça Sant Corneli. Les danses tradicionals tancaran aquesta segona edició del Cardemots diumenge a les 8 del vespre. I ràpidament cridant, lluna, qui ens ajudarà? Que pugi... I fins aquí l'actualitat d'avui. Ara us deixem amb un reportatge sobre les colònies dels nens a Vilalba durant la Guerra Civil. Tot seguit, un batalleta on recordarem quan la model Clàudia Schiffer va visitar Cardedeu. Tornem el proper dilluns amb més notícies, com sempre, al Cardedeu Informatiu. Bona nit i bon cap de setmana. Bona nit.